Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Controversia per la readmissió de la falla d'Escola Pia a Gandia. El PP denuncia que continuen les agressions protagonitzades per menors a Gandia. Dilluns passat, 8 de gener, la Federació de Falles de Gandia celebrava una assemblea per a determinar fins a quin punt afecten les mesures cautelars imposades per un jutge que inhabilita la decisió d'expulsar la falla Escola Pia i existeixen discrepàncies. I és que aquesta decisió del jutge repercuteix ara en el calendari d'activitats desenvolupat fins al moment per les falles. Per algunes qüestions, com el foc i flama, publicació en la qual finalment sí que apareixerà la falla Escola Pia, o la realització de la seva presentació fallera, que serà aquest dissabte, s'ha pogut solucionar, però per a unes altres qüestions han sorgit els desacords. I és que l'Assemblea de la Federació es nega a modificar el calendari de les partides de truc i bac que porten mesos celebrant-se o el fet que, d'alguna forma, Escola Pia puga participar en el Festival de Música Infantil que ja es va celebrar. De totes maneres, Telmo Gandea anunciava a Ràdio Gandia Ser que se tracta tractant d'arribar a un acord extrajudicial. El grup municipal del Partit Popular de Gandia ha tornat a exigir al govern local una ràpida, eficaç i continuada acció dirigida a acabar immediatament amb les agressions que s'estan produint en diversos llocs de la ciutat, principalment en les zones del Prado i Esclaves, a càrrec d'una banda organitzada de menors entre 10 i 14 anys, que agredeix de manera indiscriminada tant a menors com a persones d'edat avançada. El portaveu del PP, Guillermo Barber, assenyala que el problema persisteix i que està creant temor en els menors i adolescents a l'hora d'eixir al carrer amb les seues amistats, per por de tornar-se a trobar amb esta banda organitzada, que inclús ha arribat a enfrontar-se en diverses ocasions amb els mateixos xiquets que ja han estat amenaçats per ells. Afirma més el popular que este problema ja s'ha estès a la resta de barriades de la ciutat. Desde el Grupo Municipal queríamos insistir en un tema que realmente nos preocupa y queremos ocuparnos de ello, porque desde luego es una cuestión que está afectando a muchos ciudadanos y que preocupa también a muchos padres y madres y a mucha gente en nuestra ciudad que así nos lo ha trasladado. Y es, continuamos con el tema y continuamos pidiendo y que queremos hablar del tema de las agresiones de los jóvenes que agreden a gente en nuestra ciudad. La delegada de Seguretat, Lídia Morán, ha respost al PP. La socialista ha assenyalat que estan donant ja els seus fruits tant el dispositiu policial establert per a este cas com els treballs que ha dut a terme el Departament de Serveis Socials. En este sentit, confirma Morán que s'ha iniciat el procés amb la Fiscalia de Menors per a que este jove siga internat en un centre per a individus amb problemes de conducta. Molts titulars ens va deixar la entrevista de l'alcaldessa d'Oliva, Anita Telesafor. Yolanda Pastor va explicar que el proper dimarts 16 de gener té previst reunir-se amb representants de la Diputació de València per a concretar el projecte del pont que unirà la platja d'Oliva amb la de Piles. La Diputació sap que aquesta carretera s'ha de fer, és menys d'un quilòmetre, ahir hi ha que fer un pont que té que anar a càrrec de la Diputació econòmicament i al final hi ha que fer el projecte, buscar fons, expropiació i execució. Yolanda Pastor es va comprometre a aquesta obra de connexió d'Oliva amb Piles per la platja serà una realitat abans que acabi la legislatura. També l'alcaldessa va comprometre la seva paraula a que abans del 2027 el Teatre Olímpia haurà obert les seues portes. Hi ha moltes coses que fer, però quan tu no diu algo i es queda gravat ha de ser serio, no? I jo soc molt quadriculada, vull dir, jo marque molt l'agenda i necessite aquest guió tachar i continuar a canviar de fulla, no? I dintre de les meves prioritats està l'acabament del Teatre Olímpia. De moment, el que tampoc té data d'execució és la reforma de la Nacional 332 al seu pas per Oliva després de l'entrada en funcionament de l'enllaç sud de l'AP7.
El primer pas es que la titularidad de este vial pase a ser municipal y no estatal, como pasa en la actualidad. La intención que té l'alcaldessa és que la cessió implique també una inversió per a convertir esta carretera en un bulevard. Nosaltres volem fer un bulevard, volem que ens donen finançació per arreglar-la. Voreres, bancs, vegetació... Nosaltres volem fer un lloc atractiu i que pugui ser un punt d'encontre de comercial. Yolanda Pastor, en l'entrevista que va concedir en exclusiva a Telesafor, va confirmar també el que ja era un secret a veus, la proximitat de Projecte Oliva amb el partit Ens Unix, creat per l'alcalde d'Ontinyent i que actualment forma part del govern de la Diputació de València. Així va respondre quan li preguntàvem sobre si les dues formacions podrien concurrir juntes en futures eleccions. Ens Unix això, no? Que estem per al poble, que estem per a la gent i que estem per solventar problemes. Què és el que passarà? Si hi ha representació a nivell de diputació, doncs per què no, no? Però jo crec que al final avui ens uneix que som persones i que volem el millor per a la nostra ciutat. Eixe és l'objectiu que es va proposar Potries al 2021. Aquell any va inaugurar l'escola Taller de Ceràmica Les Envernissadores, un espai que des d'aleshores ofereix cursos a un alumnat que actualment arriba fins a les 100 persones procedents de la localitat i la comarca. Un espai que des d'esta setmana també s'ha convertit en una de les aules de formació del Taller d'Ocupació de Ceràmica de Potries. Pues estem supercontents i contentes perquè Potries ha donat un pas de gegant per a recuperar l'ofici de terrisser. Potries és un poble que està superlligat a la ceràmica i al fang des de fa centenars de segles, però és cert que fa dècades que este poble tenia una tradició econòmica molt lligada a la ceràmica. Fins i tot hi havia 11 terrisseries en actiu, però a meitat dels anys 80 va morir Àngel Domínguez, qui va ser l'últim terrisser en actiu de Potries, i des d'ahir l'ofici de ceramista s'havia perdut. Segons afegeix l'alcalde de Potries, amb el taller d'ocupació, el poble fa un pas gegant en la recuperació de l'ofici de ceramista. 10 persones de la comarca han sigut les seleccionades per a conformar l'alumnat del taller. El programa està subvencionat amb vora 268.000 euros procedents del Labora i tindrà una duració de 12 mesos. I l'objectiu final del taller és que aquests alumnes, quan acabi l'any, tinguin com més ferramentes per a aconseguir feina relacionada en allò que han après així, en l'ofici de la ceràmica. Durant l'any que estarem així hi ha part teòrica, que és la que estan fent ara mateix, que estan aprenent l'ofici. També hi ha una formació complementària, que en diferents àmbits es formaran també, i també una part pràctica, que estaran fent tasques relacionades en la ceràmica dins del municipi, en allò que faci falta. La formació es desenvolupa tant a l'edifici Fonda d'Entitats com a l'escola Taller de Ceràmica Les Envernissadores. Les classes s'iniciaren el passat dilluns i, tot i que porten pocs dies, el bon ambient ja ha envaït les classes. També l'esperança de poder dedicar-se a un ofici tradicional com és el de la ceràmica. Aquesta oportunitat pues, estem desvanits. Jo i trobo que tots. Jo espero poder trobar una faeneta relacionada, la veritat, ja que el meu poble està potenciant molt, tornar a recuperar l'ofici i tot això. Ja estem pastant, ja estem fent taulellets, fent moldes, començant i poquet a poquet aprenem més coses. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La 22a edició de la travessia d'hivern al Port de Gandia s'ha disputat este cap de setmana, com marca la tradició, amb més de 30 participants en les gelades aigües de la zona portuària. En esta prova, els nedadors i nedadores havien de recórrer 300 metres a nado, sense ús de neoprè, però amb la possibilitat de portar disfressa des d'Estinglaus fins a la platja Varadero. En lo purament esportiu, la prova la guanyaren en categoria masculina Héctor Rosen, del Club Natació Ferca San José, amb un temps de 3 minuts 25 segons, que per cert ja va triomfar en les últimes edicions. Segona posició per a Vic Cabanes, del Club Natació La Costera, el mateix club que el tercer classificat, que era Jordi Tolsà. Per la part femenina, Laia Garrido, del Club Natació La Costera, va ser qui es va emportar la travessia amb una marca de 3 minuts 58 segons, seguida de Sílvia Baez, del Club Natació
Toledo Monterde, i en tercera posició, també del Club Natació La Costera, Carla Herrero. També va haver premis per a les disfresses més creatives. Aquestes s'emportaven un roscó de Reis com a premi. En tercera posició quedava el disfraç de Dàlmata, en segona la de Poseidón i en primera posició el grup que representava a Eva Nazarre. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.